Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Molt bon dia, benvingudes i benvinguts a una nova edició del Tarragona 100%, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest dilluns 8 de febrer, a menys d'una setmana per a les eleccions al Parlament de Catalunya, volem fer tertúlia, volem comentar l'actualitat tarragonina, l'actualitat de la campanya i també els seus possibles efectes aquí a Tarragona. Per això hem convidat avui a dos periodistes aquí als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Ens acompanya Jaume García, director del Tarragona 21. Jaume, molt bon dia. Bon dia. I també telemàtica saludem Jordi Salvat, en aquest cas director del Torredembarra Actualitat. Jordi, també, molt bon dia. No el podem escoltar, Jordi Salvat, esperem recuperar la connexió de seguida. En tot cas, com dèiem, obrim aquesta estona de tertúlia per parlar d'aquesta, en fi, campanya electoral que d'alguna manera està presidint l'actualitat d'aquests darrers dies, amb la perspectiva del 14 de febrer, amb la perspectiva del proper diumenge, amb moltes arestes, podríem dir, informatives, però d'entrada, Jaume, a nivell més territorial, a nivell més local, tu que n'has fet unes quantes, has fet un seguiment molt ampli de moltes campanyes al Parlament, generals, municipals. Quina impressió t'està fent aquesta? Estranya. Com diu tothom, és una campanya molt estranya perquè és molt virtual. Molt virtual, amb poca presència o nula presència. No hi ha els mítings que estàvem acostumats a veure tota la vida. És una campanya amb mascareta. Els mítings són amb els convençuts de cada un dels partits. Si és que hi ha algú que el segueixi físicament. No? És molt estranya perquè té aquesta situació de virtualitat que ens diu ben clarament en quina època estem vivint, i és molt estrany també que no es parli pràcticament de la pandèmia. No? És un aspecte que t'anava a comentar, perquè la setmana passada amb altres companys periodistes ho vam parlar, no? No se'n parla de la tertúlia, pràcticament només el tema de debat són els possibles pactes postelectorals, qui pot governar amb qui i poca cosa més, no? Sí, és com si estigués assumit per tothom que, escolta, no en parlem d'aquest tema perquè ja és un tema que potser ens afecta a tots, o potser tots ho han fet malament, o en fi, o volem donar un missatge positiu, per la raó que sigui, no se n'està parlant. Era molt fàcil que es posés damunt de la taula com reacciona un país durant un any de pandèmia amb tres oles. Com ha reaccionat tots els països, com han reaccionat, però com han reaccionat el nostre, de malament. I és un tema que no... Per la raó que sigui, no sé si hi ha una conxorxa per no parlar del tema perquè a tothom li afecta, però s'ha bandejat i s'ha anat amb el discurs trillat més o menys habitual dels pactes, de les prioritats, de les línies vermelles, dels blocs. Bueno, s'ha anat una mica. Sí que hem perdut alguns referents d'altres èpoques. Ja no es parla del corredor mediterrani. Quan hi havia campanyes, fos del territori que fos, locals, autonòmiques, estatals, sempre trèiem a l'agenda tarragonina, els defectes que tenim i les mancances. I aquests dies no veus aquesta agenda tarragonina. No, saps quina és l'agenda? És una agenda general. És una agenda de crisi, d'enfonsament del sector turístic, el comercial, el restaurant, l'hoteler. Què passa amb la sanitat pública, que no pot fer front a una situació molt greu com l'actual? Què li falta? Són temes genèrics, són temes de país, els que s'estan parlant més, no? Sí que hi ha coses també puntuals, però fixa't que la majoria de missatges que es van llançant, home, es parla també de Hard Rock, qui està a favor i qui no hi està, de la indústria química, si és segura o no és segura, però hi ha molta temàtica generalista, generalista que ve marcada per la crisi, clar. Recuperem el Jordi Salvat, a veure si ara sí que ens podem escoltar tots plegats. Jordi Salvat, bon dia. Hola, bon dia. Doncs amb el Jaume García, ja ho estaves escoltant, estàvem fent una primera impressió de la campanya electoral. Tu, que també n'has seguit unes quantes de tot tipus, quina impressió t'està fent, sobretot des del punt de vista més territorial, camp tarragoní? A veure, és una campanya que realment sí que està molt marcada, però sobretot pel tema del Covid i per l'altre, doncs, tot el tema de possible alternància en el poder que planteja el PSC amb el candidat Illa. I el territori, en certa manera, està pesant poc perquè el debat és molt general. És molt general. Sí que dintre del territori s'està intentant introduir temes de territori, però no hi ha... Si hi ha interessos més amunt. Hi ha un detall important que, a més, que potser està tot comentat. Aquesta deu ser les primeres eleccions en molt de temps, eleccions al Parlament, que no hi ha un debat territorial, el que fa TV3, per exemple. TV3 sempre feia un debat en desconnexió per les tres, diríem, doncs, províncies, circumscripcions, i aquest any no hi és. Per tant, això també és un signe de per on va
aquesta campanya. És una campanya molt, això, molt en clau catalana. I el fet de que, per exemple, ho parlàvem amb el Jaume, no es debati gens de la gestió de la pandèmia, és a dir, de com, en aquest cas, el govern de Catalunya ha gestionat la pandèmia i que, en fi, no sigui motiu de debat entre les formacions polítiques, ho interpretes d'alguna manera? Home, hi ha una certa, diríem allò que diuen cua de palla, perquè, clar, si per exemple el PSC entra a debat a la gestió de la pandèmia a Catalunya, doncs, clar, hi ha hagut moments de la pandèmia que ha estat molt, molt dirigides a Madrid, sobretot a l'inici de la pandèmia, sobretot en la primera onada. Per tant, clar, sembla que ni a uns ni als altres els interessi entrar a parlar de la gestió de la pandèmia, perquè, a veure, recordem què va passar, per exemple, doncs, el mes de febrer-març, que veien com ja a Itàlia, res, a 1.000 quilòmetres veien com ja hi havia doncs una mortalitat terrible i aquí no es va fer res. Aquí ens va agafar la declaració de l'estat d'alarma, va ser pràcticament en pocs dies, vam passar de fer vida normal a estar confinats a casa durant més de 2 mesos tancats que no podíem fer res. Per tant, la gestió de la pandèmia no és bona, com tampoc no va ser bo el desconfinament, que aquí potser sí que el govern català ja hi va tindre més protagonisme, i jo tinc molts dubtes de la gestió de la segona i la tercera onada. Tinc molts dubtes de com s'ha gestionat si, com alguns experts apuntaven, no hagués sigut millor fer confinaments molt radicals i curts, que no pas aquests confinaments doncs, això, municipals, ara avui tornem a estar comarcal, ara els restauradors i els comerços obren una mica més, que és com una mena d'agonia que potser tancar 15 dies o 3 setmanes, tot tancat, incluint fins i tot escoles, doncs podrien reduir aquestes xifres d'infectats i sobretot de malalts ingressats als hospitals de la UCI i reduir-los més amb aquestes solucions més d'impacte fort. Per tant, crec que això, que no es debat gaire sobre la gestió de la pandèmia perquè tothom té cadàvers a l'armari, mai més ben dit. Sí, i jo crec que el més greu ha estat la segona i la tercera onada, perquè la primera ens va agafar a tots amb el peu canviat, completament a tots els governs, però la segona, i sobretot la tercera, dius, home, ja ha passat un any i com és possible que estem en aquesta situació? Aquí s'ha intentat acontentar a tothom o intentar descontentar el màxim número de gent possible, i això es nota a nivell de governs. Prenem decisions, el que dius tu, Jordi, de semiconfinament i no acaben de ser radicals, com s'ha fet en altres llocs, a Àsia, a Austràlia, l'altre dia vam un estadi ple de pull, 4.000 persones sense mascareta a Austràlia. S'ha fet 2 passos endavant i 3 passos enrere i no s'ha gestionat bé. O sigui, no s'ha gestionat bé a nivell de Catalunya i a nivell de Madrid. Això ha quedat molt clar i per això és un tema que no s'entra a debat perquè no interessa majoritàriament, no? Perquè tothom té els seus cadàvers, perquè tothom ha comès els seus errors. I fins a quin punt creieu que aquests sectors més afectats parlen d'això? Perquè, clar, no hi ha hagut confinaments radicals, a part del primer, però hi ha sectors, en fi, molt afectats, ja els heu comentat, la restauració, l'hostaleria, tot el que seria el món dels serveis i del turisme. Fins a quin punt creieu que l'enfadament d'aquests sectors pot influir en el resultat a les urnes, Jordi? A veure, és que jo crec que en aquesta selecció hi ha 3 blocs, diríem. I hi haurà, diríem, transversaments entre aquests blocs, que són, per una banda, el bloc, diríem, doncs, independentista, el bloc unionista i el bloc abstencionista. És a dir, jo crec que entre els blocs unionista i independentista hi haurà molt poc transversament de vot entre els blocs. Hi haurà transversaments dintre dels blocs. Però, en canvi, l'abstenció és el dubte que tenim. Què passarà el diumenge que ve? En principi, molta gent ha votat per correu. Jo sí, molta gent, jo mateix, doncs, dijous passat, va venir a buscar el meu vot i he votat per correu, per exemple. I molta gent ho ha fet. S'ha multiplicat per 3, diria, o per 4 cops el vot per correu que hi ha normalment. Però que el dia de les eleccions veurem la gent com reacciona. Si aquest emprenyament general fa que la gent no vagi a votar o, al final, doncs que vagi a votar i que hi hagi moviment als col·legis electorals. I, clar, és molt diferent, doncs, unes eleccions com les anteriors, que va arribar a un rècord de participació, 78-80%, o unes eleccions que tornem a aquells registres de participació d'altres èpoques, d'uns 58, 50 i pico, 60, sí. Creieu que seran aquests nivells, Jordi? Tu t'atreveixes a pronosticar que difícilment superarem, per exemple, el 60% de participació? Jo crec que sí, jo crec que es mourem entre els 55, 62, 63. Jo crec que es mourem en això. No crec que arribem a aquest nivell, perquè hi ha molta gent que no anirà a votar uns per por, uns per emprenyament,
uns perquè doncs, igual volien votar per correu, al final no han votat per correu i el dia de la votació els hi farà mandra. Veurem també com se constitueixen les meses electorals el diumenge. És un incògnit veure com si ja el govern ja està dient que fins a l'última hora no sabran, fins i tot, si poden comunicar els resultats el diumenge mateix. Que quan ens trobem, que si queden moltes taules per votar, que hauran de votar el dimarts, aquella nit no es comuniquen oficialment els resultats i entrem en aquesta batalla de filtracions que, evidentment, doncs, gent que està a les taules, que han escrutat, doncs, evidentment diran, mira, la meva taula, tal partit ha guanyat, tal partit ha tret tants vots, això és inevitable que passi. Per tant, ens trobem en un escenari molt, molt estrany, però que si crec que baixarà molt l'abstenció, però hem de veure on baixa, una cosa és que baixi a un 64% i l'altra és que baixi a un 54%. I això pot ser que formacions com el PDeCAT, per exemple, doncs, tinguin possibilitats d'entrar al Parlament. En canvi, si l'abstenció és molt alta, la participació és molt alta, serà més complicat que aquestes formacions superin el 3% i puguin entrar en el repartiment d'escons. A mi m'estranya molt que el PDeCAT no aparegui allò en el radar electoral. M'estranya amb tota la musculatura que té al darrere i l'històric que té, no? El descens electoral jo crec que serà, les coses van per aquí. Penseu que són les primeres eleccions a Catalunya en pandèmia, eh? Són les primeres, la primera vegada que anem a votar en tot l'efecte d'un any de pandèmia. També em fa una mica de por Vox, en el sentit de que pot ser que afavorit també per l'emprenyamenta i per la baixa participació encara tragui més bon resultat. Jo crec que és sorprenent que tingui les xifres que s'han donat les enquestes, els 7, 8, 6 diputats, normalment fa bastanta mandra dir que votes a Vox, no? Jo crec que pot tenir fins i tot un vot ocult encara una mica superior, eh? També podria afectar, beneficiar la CUP, tant l'abstenció com l'emprenyament, això també podria beneficiar-la. Les enquestes estan així i així, jo crec que ja ho veurem el dia 14. Però tu pronostiques una abstenció força alta. Tot pinta que l'abstenció serà alta. I tu creus que més per por o per enfadament? Per por, jo crec que per por d'anar a votar. Per por d'anar a votar, igual que ens hem trobat doncs, un de cada quatre o de cada cinc catalans que havien d'anar a la mesa i que han demanat renunciar-hi. Això és un símptoma claríssim. La por és evident. Penseu que hi ha gent que anava dient, gent de partits, anava dient, no aneu a votar a les 9 del matí perquè igual us agafen. I si heu de quedar tot el dia. Clar, perquè aquest tema que comentava el Jordi de les meses electorals, els problemes que pot haver-hi per constituir meses electorals, això també pot ser un fet inèdit, mai vist, no?, en democràcia en aquests anys. Aquest matí la Generalitat, el responsable de la participació electoral, deia que ja tenen assegurades el 98% de les meses. Ell relativitzava el que ahir va provocar més escàndol, no? Avui ja s'ha vist obligat a calmar... A calmar les aigües. Perquè, és clar, tot va encarat que el diumenge serà molt complicat en tots els sentits. Que hi hagi meses no constituïdes, gent que no es presenti aquell mateix dia dient que té febre, gent que passa pel carrer i ha de posar-se a fer de mesa i que no li doni gens la gana. Serà una situació complicada. El govern està torejant com pot aquesta situació, parlant fins i tot de poder votar dos dies després aquelles meses que no s'hagin constituït i, per tant, no tenir el resultat fins dos dies després. Aquesta situació, Jordi, com l'analitzes? La situació que era de votar el dimarts? Sí, no, en fi, aquesta incertesa sobre fins i tot la constitució de les meses electorals, perquè això, si realment passa això, es demostrarà que segurament votar el 14 de febrer no era la millor opció. Recordem que els partits polítics per consens havien, o en fi, gairebé per unanimitat, havien decidit ajornar les eleccions fins al maig. Si al final realment tenim tants problemes per constituir les meses i que la jornada electoral es pugui desenvolupar amb normalitat, potser quedarà demostrat que no era la millor opció mantenir el 14 de febrer. Recordem que hi havia pràcticament un consens en els partits polítics. L'únic que discrepava era el PSC, que deia de reviure només un mes, el mes de març, i, per exemple, els experts, els metges, era unanimitat clamorosa dient que no s'havia de votar el dia 14, que no era segur. Però bé, vam veure això, partits aquests satèl·lits del PSC, aquests partits estranys que circulen al voltant del PSC, i per altra banda, aquest ex-mosso d'esquadra advocat, el Josep Asensio, que també va fer un recurs, que doncs, entre una cosa i l'altra, doncs, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, doncs, com sempre, intervenint en la política catalana, va dir que s'ha de votar el dia 14. Doncs, bueno, s'ha de votar el dia 14. Ens podem trobar en coses aquestes. Recordem, a veure, el dilluns al matí hi haurà lombàlgies, hi haurà gent que es trobarà malament, hi haurà doncs, certificats de metges amics de persones, que, bueno, però tu vas al metge i dius, una lombàgia molt forta. Sí, com se demostra? Com ho demostres, no? Com ho demostres que no és així? Detalls d'aquests. Sí. Doncs, per tant, hi ha casos particulars que passarà això, que
que el titular no, ja va renunciar, el primer suplent tampoc, el segon suplent, doncs igual, en aquell moment doncs al·lega un problema a última hora, i aquesta taula s'ha de cobrir, s'agafa el suplent d'una altra taula, però en aquella taula també clar, pot haver casuístiques complicades, i en municipis petits encara més. I que serà el que va dir el govern, portaran suplents a altres pobles. A tu et diuen, te n'has d'anar a un poble que està a 8 quilòmetres. Jo no tinc cotxe. Haurà de vindre aquests pobles... No, a posar en taxi, han dit que et pagaran el taxi. Taxi. La veritat és que la logística... És una mica berlanguià, això. La logística és tan complicada... Allò típic que passa el dia a les 9 del matí, que diuen hi ha hagut una col·legi que per culpa de silicona a la porta no s'ha pogut constituir a temps. Que és una anècdota, dues anècdotes a Catalunya, tres com a molt, es multiplicarà per bastant, en casos d'aquests curiosos. Sí, jo crec que serà pitjor del que diu la Generalitat. Sí, està clar que el que fins ara podien ser anècdotes, no?, en una jornada electoral, sempre els periodistes dèiem allò, s'han constituït amb normalitat pràcticament totes les meses electorals del país en les eleccions, allò que dèiem normalment a les 10 del matí, no? Sembla que aquest any no serà així, que les anècdotes seran molt més que anècdotes. Escolteu-me, i des del punt de vista més territorial, fins i tot més local, alguns moviments que hi ha hagut en els darrers mesos de peces, no? Per exemple, a Tarragona Ciutat hem tingut alguns moviments realment curiosos que els hem comentat en altres tertúlies, no? El de Carles Castillo, que ja en el seu moment va deixar el PSC i ara és el número 4 de la llista d'Esquerra Republicana, el cas de Rubén Viñuales, més a última hora, un canvi d'aquells radicals, el dia que surt l'efecte Illa, podem dir que a nivell local surt l'efecte Rubén Viñuales, deixant Ciutadans i passant al PSC, la mateixa Lorena Roldán de Ciutadans que se'n va al Partit Popular. Tu, Jaume, sí, creus que aquests efectes o aquests moviments a nivell local poden tenir algun efecte i, en tot cas, com els analitzes? Jo els analitzo més a llarg termini, especialment el cas de Rubén Viñuales. Rubén Viñuales feia molt temps que estava... Bueno, havíem entrevistat aquí, Ricard, l'havies entrevistat alguna vegada i havíem comentat, no? Estava molt decebut amb Ciutadans, amb la línia que seguia Ciutadans, fer-se més a dretes, fer-se més a dretes. Ell sempre ha sigut socialdemòcrata. Ell entra en el territori més natural seu, que és el PSC, perquè ell havia sigut sempre votant de PSC, no militant, però havia sigut votant, i va entrar Ciutadans perquè el va anar a buscar l'Albert Rivera en persona, aquí a Tarragona, va venir un dia, el va anar a buscar i el va convèncer. Jo veig més a llarg termini. Llarg termini vol dir no només el Parlament, no només el Parlament, vol dir també Tarragona. És una opció de futur per Tarragona, pel PSC, per Tarragona Ciutat. Val? És una opció clara. Candidat a l'alcaldia. Podria ser un candidat, qual que hi ha altres que s'ha comentat i que les cròniques es comenta. Bueno, ara Carles Castillo evidentment no, però hi ha alguns bueno, que ensenyen la poteta o que tindrien ganes. Doncs ell pot entrar d'això i foguejant-se amb el Parlament. Ell ha demostrat que és una persona, a més de consensos, tendeix a ser de consensos, i només cal veure quines possibilitats pot tenir un candidat del PSC a Tarragona d'aquí a 2 anys. No? I el moviment del Carles t'anava a preguntar, i de la Lorena, els bueno, veus en altres claus? Home, el Carles ho ha intentat tot, el PSC ho ha intentat tot i no se n'ha sortit. Ha intentat ser primer secretari de la federació, ha intentat ser candidat a l'alcaldia, si no gairebé, o tenir opcions, ho ha provat tot i no se n'ha sortit. No vull ser dolent, però jo també situo en aquest context la seva fugida, i és cert que ell portava molt temps molest. Ell és un idealista, les coses com siguin, i també és un verso libre, i això als partits no els agrada. Un que vagi a la seva, o que vagi a veure la Carme Forcadell a la presó, això als partits no els agrada, o que diguin que un pacte amb el PP. El PSC no pot pactar mai amb el PP, i menys amb el PP d'aquella època. Sempre ha anat per lliure, i és cert que amb aquestes manifestacions ideològiques ell sempre ho ha tingut bastant clar. Ell és un catalanisme obert dintre del PSC i un esquerranisme més a l'esquerra del PSC, sempre ho ha sigut així. Però és cert que ha tingut ganes d'ambició i que dintre del PSC no se n'ha sortit. Veurem Esquerra, si acaba militant, si acaba seguint, si s'integra bé. És una incògnita encara, Carles, és una incògnita. Es parlava que podia anar a Podem, als Comuns, abans que aterrés Esquerra Republicana. Ha sigut una jugada d'Esquerra fer-se el seu per aquesta via ampla i demostrar que efectivament van per una via ampla. Clar, com abans havien atret altres persones de l'àmbit socialista a nivell català. I la Lorena jo crec que bueno, ha buscat un refugi
un refugi... Tothom busca refugi, no? En una època en què el barco s'enfonsa. I a més, recordem que va ser descavalcada d'un dia per l'altre de candidat a la presidència de la Generalitat, perquè sí, recordem que era la número 1 de Ciutadans a nivell de Catalunya. Sí, això candidata no ho hagués fet. Mm-hmm. Aquí té ferides i té d'això. Jordi, tu com ho veus, els tres casos que comentem? Carles Castillo, Rubén Viñuales i Lorena Roldán. Jo coincideixo amb el Jaume. O sigui, són casos que jo no crec que afectin massa el vot de la gent. És a dir, no crec que jo, ara votaré Esquerra perquè hi ha el Carles Castillo, ara votaré el PP perquè hi ha la Lorena Roldán, el voto el PSC perquè hi ha el Rubén Viñuales. No crec que passi això. S'ha de llegir més en una opció personal. És a dir, Viñuales vol ser l'alcalde socialista i ho té bé per ser el 2023 alcalde socialista. Sí que hi ha altres candidats, però el Rubén Viñuales té això, té un cert entre comences carisma, un home, doncs sí, que bastant moderat i que pot aconseguir-ho. Lorena Roldán, evidentment, ha d'estar molt emprenyada, havia de ser la cap de llista dels Ciutadans i la descavalquen, i aquella nova política que abogava Ciutadans, a dir, les primàries, fan unes primàries, guanya amb molta distància i decretazo i al carrer. I, bueno, Lorena Roldán ha demostrat, doncs, una gran, diríem, allò, versatilitat política, passant de portar la barretina a la via catalana, a acabar el Partit Popular, partit que havia criticat durament moltes vegades, com la Samaruta, que ho han demostrat. I el cas de Carles Castillo és això, és aquesta persona, doncs així, un vergiu, una persona, doncs, un outsider, que no ha trobat aquest encaix al PSC, Esquerra s'havia posat bé, hi ha hagut el paper, doncs, de la Raquel Sanz com a mitjancera, Raquel Sanz, un personatge també a seguir, crec que farà carrera política dins Esquerra, per tant, seguim-la de prop, i ha aconseguit aquest fitxatge. Jo, Carles Castillo, sí que el veig pel 2023, no el veig d'alcaldable d'Esquerra, però pel 2027, comptant que Esquerra, si vol créixer tot a Tarragona, ha de créixer pels barris, Carles Castillo és una persona que, en els barris de Tarragona de Ponent, per exemple, doncs es desenvoluparà millor que altres candidats d'Esquerra. Per tant, és una persona que pot tindre un recorregut dintre d'Esquerra, més enllà del Parlament. Carai, el Jordi ja fent previsions a 6 anys vista. Jo, per anar acabant la tertúlia, us demano unes previsions més a curt termini, però també en clau municipal. Jaume, tu creus que després, per exemple, de les eleccions, sigui el resultat que sigui, que és realment difícil de predir, no? Qui quedarà primer, perquè totes les enquestes ens parlen de tres formacions polítiques amb opcions a guanyar, creus que hi haurà conseqüències en la política municipal a l'Ajuntament de Tarragona? Es parla molt de la possibilitat d'ampliar el govern en minoria que en aquests moments formen Esquerra Republicana i els Comuns. Creus que hi haurà ampliació del govern després del 14 de febrer? Podria ser, no ho sé, ho desconec completament. El que sí que està clar és que tindrà un efecte en el dia a dia, en la gestió directa, claríssimament. És a dir, hi haurà una més bona sintonia o no amb el govern segons qui governi Barcelona. Mm-hmm. Jordi? Home, és complicat. Reunim un govern, Podem... junt amb Junts per Catalunya i també Junts per Catalunya amb la CUP. És molt difícil aquest govern a 4 que sempre ha aspirat a Pau Ricomà, l'alcalde d'Esquerra. Però, clar, és un govern molt, molt dèbil. Són 9 regidors només, una tercera part dels regidors. Per tant, sí que potser haurem de buscar una tercera peça, però, clar, estem arribant a la meitat del mandat i a partir de la meitat del mandat el mandat fa baixada. I un cop aproves el pressupost aquest any, el pots prorrogar i arribar al final. Per tant, veurem. Jo veig molt complicat un pacte a la Generalitat entre el PSC i Esquerra i, per tant, veurem molt complicat a Tarragona un pacte entre el PSC i Esquerra. I més si el PSC vol ser alternativa d'Esquerra l'any 2023. I previsions electorals, us atreviu a fer-ne? A nivell fins i tot de demarcació, clar, totes les enquestes parlen a nivell nacional, preveieu a nivell de les comarques de Tarragona un cert daltabaix en algunes formacions? Sí, a Ciutadans. Ciutadans, en la línia general, no? En general, perquè ja és que és bastant... Es repeteixen sistemàticament. Bueno, hi ha un possible triple empat, Esquerra, Junts, PSC, és impossible saber-ho. Fins que no sabem el dia, és que és impossible o saber la participació, no? Jo el que veig és que... per això em sorprèn que el PDeCAT no aparegui en cap radar, perquè amb una abstenció tan baixa, m'ha sorprès, no? Amb una participació baixa, vols dir? Perdó, amb una participació tan baixa que no aparegui m'ha sorprès molt. Junts és el que està més mobilitzat, el seu electorat, ja ho diuen els estudis, ho tenen confirmat. La gent de Junts són els que estan més mobilitzats per anar a votar, més que Esquerra Republicana, més que els constitucionalistes. Sorprèn que fa 4 anys, quasi 4 anys, va guanyar Ciutadans amb una altíssima participació, era l'única manera que pogués guanyar.
i una altíssima mobilització del vot constitucionalista, ara no existeix, però en canvi el PSC opta a guanyar. Per què? Perquè hi haurà molt de traspàs de Ciutadans. Val? Bueno, les coses una mica van per aquí, un triple empat, sabent que Junts està més mobilitzat que els altres, i una ensorrada de Ciutadans, una entrada de Vox, jo crec que Tarragona treu bueno, segur, totes les enquestes ho van dient, i l'incògnita a nivell de Catalunya del PDeCAT. I el PDeCAT crec que entrarà. I el PDeCAT... El PDeCAT li ha faltat temps, eh? Molt de temps li ha faltat. Li ha faltat calendari. O sigui, van atropellats, els mítings ho veus, t'ho diuen, ens falta temps per donar a conèixer la candidata, saber que hi ha l'Artur Mas aquest cap de setmana ha aparegut, per fi, a la campanya. I un poder municipal, t'anava a dir, que prou contundent, imagina't. Perquè el Camp de Tarragona, per exemple, de les Terres de l'Ebre, compten amb alguns alcaldes prou importants, no? El de Tortosa, el d'Altebre, el de Reus... És del PDeCAT, el de Reus, eh? A la Diputació hi ha el Quim Nin, que és conegudíssim, fa molts anys que fa política, o sigui, hi ha referents, bueno, i els veterans retirats com el pobret o Joan Miquel Nadal, no? Que són allò, els referents de històrics. Els savis. No? Els savis, no? Clar, home, com pot ser que això no tregui ni un diputat a tota Catalunya, no? És el que jo dubto. Jordi, acabem amb tu. Les teves previsions, i si vols fer també algun apunt d'això concret que esmentava el Jaume, del PDeCAT. Sí, jo el que veig és que Junts és un partit que sempre remunta molt, és a dir, les enquestes veiem, potser fa un parell de mesos que teníem 20 i escaig escons i ara estan en algunes enquestes fins i tot optant al primer lloc a nivell de Catalunya. Jo crec que Tarragona Junts quedarà tercer, i que s'ho disputarà entre Esquerra i PSC. De què dependrà? Home, dependrà del caladero. Què és el caladero? És Ciutadans. Vull dir, Ciutadans és un partit que tothom està pescant. Pesquen per una banda Vox pesca els vots de la part més dretana i més anticatalanista de Ciutadans, el PP intentarà recuperar algun vot de Ciutadans i per l'altra banda el PSC, que es vol emportar doncs, sota la part de vot prestat que va perdre a les darreres eleccions. Si el PSC sap recuperar aquest vot, pot ser que acabi com a primera força de la demarcació. I Esquerra doncs, també està en aquesta situació de 4 o 5 escons que s'estaria disputant en primer lloc amb el PSC. El tema del PDeCAT, sí, sorprèn que una llista plegada d'alcaldes, de molt de poder municipal, de gent amb molt de pes, ja no tregui almenys un escó. I serà molt interessant quan arribem al 2023, aquí dos anys, i en molts municipis hi hagi la candidatura de Junts i la candidatura del PDeCAT. I on la candidatura del PDeCAT hi hagi l'alcalde d'aquell moment, que veurem doncs, com es comportarà l'electorat. Serà molt interessant. I jo crec que en el cas de Vox, el primer el tenen segur i compta amb el segon. Si quan la CUP diu no, perquè la CUP està fent una campanya, aquesta recta final de campanya, buscant el vot útil de dir som l'antídot contra el diputat de Vox. El que fareu serà frenar el segon de Vox o fins i tot prendre-li l'únic del PP. Crec que el PP, amb tota aquesta en la campanya que ha entrat tot el tema de Bárcenas, pot fer que el diputat del PP pateixi. Recordem les últimes, com Alejandro Fernández va salvar l'escó pel vot exterior. Ja li va anar molt just. Per tant, el PP també està a la corda fluixa. Anem cap a un Parlament que jo ahir li comentava a l'Octavi Saumell, un Parlament israelià amb 8 o 9 forces polítiques, en què la força que tingui més poder, més escons, no tindrà més d'un terç i serà difícil muntar govern. I aquí la previsió que ja cada vegada més gent diu, que és que compte que no anem a eleccions aquí mig any, una altra vegada. La veritat és que hi ha moltes incògnites i una pot ser aquesta, la dificultat després de formar govern, no? A partir dels resultats del 14 de febrer, les dificultats per formar govern i, per tant, la possibilitat de que es tornin a repetir eleccions d'aquí uns mesos. Companys, ho deixem aquí. Així tanquem aquesta estona de tertúlia. Avui amb el Jordi Salvat, en director de Torredembarra Actualitat. Jordi, moltes gràcies i que vagi bé. Bona setmana. Moltes gràcies. Gràcies al Jordi Salvat i gràcies també al Jaume García, el director del Tarragona 21, que ens ha acompanyat aquí als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Jaume, també, bona setmana, que vagi bé. Gràcies a vosaltres. Jaume García, Jordi Salvat, avui companys periodistes en aquesta estona de tertúlia, com dèiem, amb només 6 dies de la cita electoral del 14 de febrer, aquí al Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.